Hem de tirar... La veritat que hem de tirar bastant enrere perquè això va començar a sisè de primari, fa bastant de temps. I érem en Bernat i en Pere i jo, que és el baixista, la bateria i jo, que no són aquí, estan a Mallorca. I res, mos agradava molt la música, rotllo Green Day i això, obsessió amb aquest tipus de música, i lo típic que diu, fem un grup. I res, mos van comprar un instrument per hom, i quedàvem a la cotxeria de Can Bernat i tocàvem tot el dia. I després ja va ser en Andreu el vaig conèixer en el bàsquet i en Pau a l'institut i se van incorporar en el grup. Això seria més o menys com va començar tot. I en quant a la gravació del disc, això no estava planejat, la veritat, perquè va ser arrel d'un concurs de bandes que va fer la penya artística a la Pobla, un bar, i res van guanyar, crec que el segon any, com el van presentar. I arrel d'aquí, el premi era gravar un disc a Vallvé, a Santa Margalida amb en Pep, i així ha estat. Jo crec que aquest primer dia reflexa més el que a nosaltres ens agrada fer. És a dir, quedem un cap vespre, ens podem tocar qualsevol cosa, tampoc qualsevol cosa. Però ben que dir... no ho sé. Començam amb el que tenim i a partir d'aquí anem provant, anem jugant, anem ficant lletres que teníem perdudes i no ho sé, i aquest primer disc crec que reflexa tot el que nosaltres sabíem o sabem fer quan teníem de 8 anys, això sí. En principi vam considerar que era més un desavantatge, no? Perquè el fet d'estar separats implica que no podem ensayar, ens costa més elaborar cançons o tot això. Però bé, ara enguany intentant cercar qualque concert per aquí, que hi ha més per poder triar, i bueno, mirarem d'aconseguir qualque concert i de que si en Bernat i en Pere poden venir, intentar començar a moure'm-nos un poc. Jo estic bastant content que a Mallorca hi torni a haver grups emergents i que fan la seva música, que també canvien un poc de tot el que hi havia fins ara. No ho sé, per exemple, jo l'any passat Vivo els vaig conèixer gràcies al programa d'IV3 dels entusiastes i després vaig veure que venien en Movo i vaig dir molt bé, estic content que se torni a apostar per la gent d'aquí. Home, això també ajuda que hi hagi més festivals, que hi hagi també una certa cultura ja de festival, de músic de nostra i tot això, jo crec que fa bé. Sí, dona molt benefici per poder arribar a més gent, ja que el que hi s'organitzen més coses. Home, jo crec que després de tant d'anys, no? Com ha dit en Miquel, de sisè, bé, primer d'ESO, jo crec que tot allò que hem anat fent durant aquests anys, amb aquest disc, no? Jo crec que la gent veurà un poc d'allà on venim, tot el que volen transmetre a partir d'aquests grups que hem escoltat, que han estat referència. I bueno, jo crec que com a grup no, intentam innovar, intentam crear algo original a partir del que nosaltres coneixem i crec que al públic li pot agradar un poc el que nosaltres volem transmetre, que és aquesta fusió entre el que nosaltres entenem com a música contemporània d'avui en dia
i el que nosaltres hem anat rebent d'influències, tota aquesta fusió, jo crec que els hi pot agradar. Vols afegir? Va fer molt bé, Un tap persuasiu espectacular. Sí, la retòrica...